Et pots pensar que tens dons de profet i pots pujar fins a un lloc d'on pots caure. I amb la il·lusió dels corns i les trompets, suposis conseqüències sense caure i engeguis els poemes a la mà. Agafes una ceba de la caixa, li fas saltar les capes seques. Per a les carnoses calen més que mans, però amb enginy humà també es desprenen. Cada capa en descobreix una de més immaculada, més enretirada de la terra, fins que abastes al centre que les capes t'ocultaven. No et remet a res. Te'l mires, el llences i et tornes a girar cap a la caixa. No treure-li cap capa. És l'única manera de veure una ceba. Una companya em va dir que mai no li feia poemes d'amor, així que poema d'amor. I ets la merda que m'he punxat, també ets la merda que m'he punxat, també ets la merda que m'he punxat, també ets la corda, l'absència, l'amiga, l'amant que m'excita, la puta misèria i la casa del pare que peta i el sutge, la lepra, el cafè de les 12 i la sana costum de demència i l'orgia, el basuco, la grapa i el vent que s'enfila i s'adapa a la teva cuixa tan nua, tan freda i peluda, la gana que em mata de pena i no em deixes deixar-te, no em deixes deixar-te a la tarda tot sol i de sac i la mandra i veïns que em pregunten i aquesta enyorança i aquesta nostàlgia d'aigua destilada, de pedra a l'estómac, de lluna valència, que un sol de garrafa que et mata i em mata i no em deixa deixar-te, no em deixes deixar-te. Pels segles, anem-hi. Un arbre vell enmig del bosc i mira com festeja amb sargantanes. Camí del lloc i arreu on va, tragina tendreses fins que captiva totes les preses. I a mitja festa, el paisatge de Gartró, ensenyat al penya-segat, mil dimonis, trons i llamps, mala espina i cavaller errant. Queda-t'hi tu en aquest parany. Qui té ànsia de la infància, que es despulli amb elegància però sense aires d'arrogància, de les capes restrictives de nefasta petulància amb què el saber l'ha anat vestint, i que les llevi primer l'una després l'altra fins restar conill conill, és a dir, nu, petit i xic com un no-res insospitat en l'abundància. Qui té apetit de ser petit, que giri un dit, que descargoli el cargolet que el fa l'udit, i alçant la tapa de l'ulleta on bull l'embull d'ús d'espaguetis de les trames i els ordits, que deixi anar la bafarada d'aus d'endull, afanys i llunes que hi barbullen com mosquits, deixant-se vèncer pel delit d'alliberar vols inhibits. Qui té ànsia de la infància, que vestit d'angelical beligerància i agrimint l'indicador de la freqüència i la impedància, com bus busqui en el submón, que des d'aquí, sota el vernís de la més fàtua ejectància, on rau el temps de l'ofensió, d'on tot s'expansia, s'extravia en laberins d'erudició, fins que per fi de nou s'infància. Cada època té les fantasies sexuals que es mereix. I avui no, i demà potser sí, i encara no uso condó per les paraules. Les deixo anar a pèl i li pots posar tots els noms que vulguis a cada vers que escric i m'atrapa i m'embolica i em deixa sola. I si t'enamores dels meus pits diminuts, no t'abandonaré. I si el meu sexe reclama atenció, potser és només perquè tinc ànsies suficients per declarar-te tot allò que enyoro del futur, de quan només era una nena,
sense pèls, i vaig somiar que gaudiria. Aquí diu en Eduard, bon dia. Escèptic 1. Ser escèptic pot ser una resposta elegant davant la perplexitat, una actitud a favor de conviure, vacuna tendra d'accés als oblits. Sabedor que els agradosos plaers devasten resistències i set i assolen dolçament mentre t'escalfen. Igual cossos, prèdiques o narcòtics. I eixa merda dels salvats pel perdó. És clar que ens calen perdons, més no ens curen. No accepten les certeses, però tinc 1000 enemics i sols una vida. Un dia em va comentar algú que em volia bé que per a parlar més clar no em calia tan merder. Que fent un discurs més pla, més senzill i molt menys ple, ja no parlaria en va i seria més amè. No en va, amè. És l'última ronda i és l'últim poema. Aquest és un dels últims poemes del llibre, es diu Jardí japonès. Una costurera amb potes d'elefant prova d'insertar l'ull de l'agulla. Això són les nostres paraules. L'home passa el rasclet al voltant de l'illa de pedres del jardí sec. Comença la sinuosa traça en un punt. L'acaba amb un gràcil cop de canell en el punt mateix. Ell no pot fer-ho d'una altra manera. Acabar no vol dir res. Dedicat a en Jaume Cisterna, que aquí estimava molt, a més sempre parlava de les orquestres, i era un poema que havia de sortir orquestra en algun lloc, i diu així, quan va morir va fer aquest poema, que diu: que ningú no gosi ni em faci judici, que la mala herba t'acompanyi i se t'enfili fins al pit, que el descampat siguis tu i la humitat als teus peus la gebrada, que la pell torni al fang i les flors als cabells, que la lesa et confongui amb la fosca, que la ciutat s'apagui, ara sí, que cantin tots els gats i que l'orquestra calli. La música pensa. D'acord amb Pitàgores, la importància és en els números i no és en la perspectiva ni en la geometria que jo trobo el meu consol, sinó en l'art de la paraula i prou. Que la bellesa és objectiva i el món és com és gràcies als nassos de la Cleopatra i és quasi un ordre matemàtic que tu acabis assaltant-te les normes perquè tens tota la ira i tota la força i discutirem el nom del quadre, la noia de blanc o la sinfonia en blanc i no serem res, ni una cosa ni l'altra. Han caigut paracaigudes a la mar. Tota la mar n'és plena. Deu ser dia de maniobres d'un gran del cos aeri d'un gran exèrcit miniatura. És com si operístics regiments de paracaigudistes nans amb paracaigudes transparents, rosats i molt petits com de joguina haguessin amarat en el salobre saltant des de manta altura. Dins l'aigua són talment camisoles de dormir d'imaginàries núvies nina tacades per la verola, en agus de randa i de setí flotant inflats fent la ganyota. Podrien ser flors de mar, anèmores rogenques engronxant-se en blancs d'escuma, avinats i amfibis xampinyons sorgits del fons buscats com una varicela benigna. Però calla, són paracaigudes vius. Es mouen, respiren. Són entre mol·lusc i alga de mar com pops de gelatina. Avancen, cabussegen, s'inclinen. Déu meu, són meduses!
Hi ha una plaga de meduses dins el blau. L'urticària em surt només de dir-ho. Una erupció molt gran de pàpules lluents i amagranades infesta la pell marina. Centenars, milers, un disbarat, tot un serrampió de grans morats ha conquerit la superfície. És com si la mar, Jesús, hagués pescat l'escarlatina. Sí. Amb els ulls tancats en gaudeixo. Amb els ulls oberts aprecies qualsevol dels orificis. Per això és que parpellejo, per tenir-ho tot. Ara, sí. Ara va, cançó de l'esprai. A Núria, posem per cas. He conegut el teu nom pintat als murets del riu, com una remort sonava. Vaig conèixer el teu nom molt temps abans de trobar-te, en un bar de Ciutat Vella, o potser et vaig sentir explicar vida i presons en alguna llibreria. Al món uniforme i brut, per l'esplai de les pintades, ens sabem acompanyats. He conegut el teu nom com un crit de resistència, lliure i tenaç, somrient. Poc perspicaç, ignorant, he tardat prou a saber que el teu nom ho era de molts. De tants com gotes de pluja, calen per fer terra molla l'esquerpàs, assedegat. Última ronda. Ara hem d'ensenyar el... Despullar-nos o... Bueno, jo començo. És que faci el Han posat gotes als ulls de la santa. Quin col·liri màgic llueix i manta cap a la imatge de fusta. Quin vidre estrany, quina gemma sensible fa la mirada tan viva i creïble. I quin sentiment se m'hi ajusta, que no és lascívia, ni és pena, ni és por, ni és res diví. És un estrany ardor que ve de lluny i que em busca. Mira-la, mira-li al fons d'aquests ulls sense apartar la mirada. Reculls algun record que s'incrusta ben dintre teu. Dintre l'aigua a la costra, com es reflexen els cims plens de neu. Escolta, la veritat és massa silent perquè la pugui respondre la raó. Dues copes de vi negre, una taula d'adorament, fum, la paret escrostonada, una bufanda, un llibre de Gaubanac, els teus llavis de color vermell i el silenci. Un silenci molt. Si jo fos Lluís Guerrer, acabaries follant-me. I la imatge es fonem negra. Perquè som les restes d'un món en descomposició. La decadència ennegrida com les nostres dents, com el perfil que el maleït bitxo se'ns ha menjat. Sort que sempre ens quedarà les tapes del mar que si no sé. El far de les teves calces esteses i sobretot, sobretot, la mà de llet del teu germà. Confesso que tinc certa preocupació geomètrica i que tot m'ho miro amb perspectiva d'ocell, que
que des que vaig començar a prendre tendresa, més enganxada estic a la tristesa. Vine i va distret. No pot veure on posa els peus. I ha d'avançar fent lenta passa. Però també es fa saber que amb un llebre s'ha de ser per saltar llamps i no enrampar-se. Qui camina amb el cap cot, bo i mirant on posa els peus, pot avançar llançant la passa. Però també es fa saber que tortuga s'ha de ser per saltar el temps i no enganyar-se. Qui mira lluny pot caure a prop. Qui mira a prop no cala lluny. Més tindrà, per tant, no mirar enlloc i anar veient què passa a cada passa. Després de sopar, jo a la millor. Quan els ensenyo una mica les tetes, ja està. Després de sopar. Després de sopar, hem baixat l'escala de cargol i sense fer soroll, ens hem amagat a sota. Volia comprovar si era veritat que la salsa de tomàquet donaria bon gust al sospir que t'havia de treure de l'ànima. Si has hagut un frenador, si no s'agrades, n'hi ha una bona manera, millor que aplaudir. Les meues botes. Al començament m'inflaven els peus i costava traure-les i poder respirar entre rajols refregades. Així imagina, tan flexible com el cuir és la memòria deixada. El fet és que caminem junts d'ençà molts anys, carrers i trens, escales i avingudes, de fum, vida i veïns. Amunt i avall sense saber eixir de la ciutat, tan meua com d'uns altres, amb qui compartisc un ésser abstracte, una humanitat esbossada i mil semàfors. Ni país, ni món, ni llengua. Tinc igual, no m'han de dir el camí. Les meves botes fan les cames eina que desbrossa horitzons i encara endreça quan cau l'ànima als peus, quan no puc fer-me raó dels embolics de tantes ombres. Sense esmunyir ni promoure enemics, ni reis ni cacics, els n'escup l'empremta de pell negra que em sosté uns ulls i mans, les urpes i els meus esclops entre el fang. Fer-me via amb pas íntim i agraït, tants clots i vessals, llarg temps d'esborancs, els viaranys perduts que m'han marcat, ara ressons als barris de València. Enredrada als meus budells, viscuts sense cap meta, cap guany, cap descans llevat d'aquest recer de motors i núvols. Les botes que em retornen als carrers, l'espai que ens hem trobat sense explicar-lo. Aquí els poetes diuen que ho faci jo. Jo estic a casa, per tant no ho faré, jo jugo a casa. Hem arribat fins aquí, només donar-vos les gràcies. Heu vingut molts, en massa, que en Ramis no es podia entrar. Això ha sigut... Bé, això en parlarem, saps? Vull dir, en parlarem. O sigui que moltes gràcies a tots per haver vingut i... fins aquí, ara ens anem a sopar. Gràcies.